Vale, estem preparats, oi, nens? Sí. Vinga. Senyores i senyors, nens i nenes, des dels Estudis en Reformes d'Ona la Torre, comença No som ningú. I avui parlarem sobre com dos lampistes de forma més o menys absurda acaben sent els herois de vàries nacions, o el que és el mateix, Super Mario Bros, la pel·lícula. I durant aquest batibull de demagogia i desordre, m'acompanyen en viu i en directe l'experta en afers monàrquics del Regne Champinyó, Paula Espelt. Bones. Amb tots vostès, el nostre estimat familiar del Donkey Kong, Pau Melero. Petons italians. I el nostre Bowser, dictador personal, Adrià Jurado. Benvinguts al 20è episodi de la primera temporada de No som ningú, el teu programa de cinema de confiança. 20 episodis i seguim aquí. Francament, estic molt orgullós. Agraï, com sempre, a Ona la Torre per l'espai i al tècnic Josep Sánchez per fer possible aquesta retransmissió. Agraï també aquesta setmana al Brian per la seva vida. Però vaig mirar La vida de Brian i em va donar la millor migdiada de la història, tot i que m'encanta la pel·lícula. Dit això, recordeu que fem spoilers i que no ens fem càrrec de danys i perjudicis. Ara sí, sense més dilació, arriba la nostra primera secció. El resum del film. Portat per... l'Adrià. La pel·lícula que comentem aquesta setmana està dirigida per Aaron Horvath i Miquel Jelenic. I es va estrenar un 5 d'abril del 2023 per Sant Vicent Ferrer. I doncs comencem amb dos germans molt germanosos que porten el concepte família més lluny que en Diumenge a Toretto. Els nostres germans, en Mario i en Luigi, són lampistes a Brooklyn. Un dia hi ha una aliada molt forta i s'està inundant tot, i ells van arreglar-ho. Però en comptes d'això, s'endinsen a uns portals raros i acaben en una altra dimensió. Ara sí, comencem amb el film. Els dos germans se separen per les connexions dels portals i un acaba al món d'ombres i l'altre al Regne Champinyó. Total, que el líder del món d'ombres, una tortuga anomenada Bowser, està intentant conquerir tots els mons. I això per a què? Doncs per demostrar així a la noia que li agrada, la princesa Peach, reina del Regne Champinyó, que ell és digne, ell és un digne man d'ella, ja que li donarà un regne i tot el poder del món. És a dir, que en Bowser és un home amb una masculinitat molt fràgil i que no s'estima el suficient per creure que és mereixedor de l'amor de ningú. I per això té la imperiosa necessitat de canviar el seu amor per alguna cosa com tot el poder del món per a poder agradar a algú. Bueno, com anava dient, en Luigi, per tant, és capturat al món d'ombres i en Mario ha de salvar-lo perquè família. I en Mario, que ha aparegut al Regne Champinyó, coneix la princesa barra Reina Peach. Aquests dos s'alien per guanyar en Bowser, però hi ha un problema. Els éssers del Regne Champinyó són incapaços de lluitar i, per tant, se'n van en busca d'un exèrcit. I a partir d'aquí hi ha moltes referències als jocs, un milisegon de Yoshis i altres mandangues que porten el lampista i a la princesa fins al món dels Kongs. Uns altres éssers d'aquests mons, que en aquest cas són uns micos. Total, que s'alien després de tonyinar-se de valent i aleshores van amb els carts fins al final de la batalla. Per què? Doncs la veritat és que no ho sé. I tot i que sembli una fumada molt forta, al final mitja batalla passa en el transcurs del camí fins a la batalla, sobre una carretera d'Arc de Sant Martí on quasi perden. Aleshores hi ha una boda fallida i molta gent important quasi la palma, en plan com el Liceu de Barcelona amb els anarquistes, i bueno, després transporten a tots els dolents per un tub fins a Brooklyn. I allà acaben de tonyinar-se més fort i quasi torna a guanyar el Bowser, però al final agafen una estrella amb un superpoder, una estrella molt poderosa, i ala, salven el món, o alguna cosa així. I al final de tot, en la postcrèdits, surt un ou de Yoshi. Fi. No som ningú, el teu programa de cinema de confiança. Produït, realitzat i locutat per la generació més preparada de la història. Bona tarda, com esteu? Com ha anat aquesta setmana de vacances? Merescuda, merescuda. Bé, bé, bé. Sí. Sí. La veritat és que ha sigut vacances. O sigui, he desconnectat de tot. De tot, tot? Tot, tot. O sigui, hi ha tres TikToks ara mateix a xarxes en les últimes dues setmanes. Bueno, però perquè qui ho vegi per vídeo veurà que la Paula acaba de ser contractada per Telepizza. Sí. I llavors, clar, ara mateix té... Estic molt ocupada. Està molt ocupada ara mateix. No, tots sabem que en veritat l'ha contractat Super Mario Bros. Lampistes. Per fer TikToks. Ah, clar. No, però perquè ella sí, és una comentarista de, com es diu, igual que un actor de mètode, una actriu de mètode que es fot dintre el paper i fa una preparació, ja fa una preparació per aquest programa, i treballa durant tota una setmana d'allò que comentarà. Flipeu el que va fer per comentar Kill Bill. Però, però sí, ha estat una setmana... Bueno, a mi m'ha arreglat el lavabo. Estaria superbé, ho començaré a fer, intentaré fer alguna activitat que tingui a veure amb la pel·lícula. Pues menys ja, mal que no he fet els cocainoman, eh? Sí, sí, perquè si no... O sigui, però no podíem parlar d'aquesta pel·li.
Bueno, jo parlaré una mica perquè m'ha fet molta gràcia que abans de començar el programa el nostre tècnic ens ha dit que si haguéssim fet l'altra pel·lícula que teníem planejada, el que hi hauria sobre la taula no seria un Yoshi, clar, sinó que seria molt més interessant. Bueno, interessant, per depèn de, molt poc radiofònic, també t'he de dir. Sí, exacte, sobre la taula hi ha un Yoshi, en plan fora de l'ou, però en versió petita. Sí. Bueno, petita. És força gran en comparació a la resta de zoològic que tenim damunt la taula. Bueno, tots són dinosaures, realment. Sí, jo sí, també. Menja el gos de Minecraft. Passem. Heu vist... Què us ha semblat la pel·lícula? Per començar. Així, primeres impressions. Vau sortir del cine, què? Va. Què tal? Antecedents. Jo he jugat a tot el que ha tret Nintendo. O sigui, però tot. Tot el que ha tret Nintendo. Tot. Si no és perquè tenia jo el joc, perquè anava a casa d'algú i li mangava... No, però perquè els he jugat. Què passa? Que jo soc molt fan de tota la saga. Llavors, a part, tinc probablement dèficit d'atenció i és una pel·lícula feta per nens i nenes amb dèficit d'atenció. O sigui, la història és... Bueno, és que anava a dir la història simple, però pràcticament història no n'hi ha cap, però és tota l'estona referència. Llavors, clar, no vaig parar de dir... Ara, tal personatge, tal objecte, tal no sé què. Era com tot lore Nintendo, però sobreestimulació de referències, i era hora i mitja de buscar referències tota l'estona. I a mi això em va encantar, perquè em va mantindre amb els ulls oberts tota la peli. Ara la peli és la cosa més simple del món. Però a mi em va agradar. A tu, Paula? Jo anava molt enfadada al cinema perquè ahir volia veure, tenia cita per veure Maravilloso Desastre, perquè tenia moltes ganes de veure amb una amiga, que anem sempre a veure pel·lícules romàntiques juntes, i llavors estava molt enfadada perquè havia d'anar a veure Super Mario, i jo volia fer la de l'os. Però jo crec que anava també amb unes expectatives dolentíssimes i com mitja enfadada, i la pel·lícula és tan divertida que va ser com... Joder, és que al final, és que m'ha agradat. És que has tingut la teva pròpia, has tingut la teva dosi d'amor romàntic, potser, no? Esperava un altre tipus d'amor romàntic, perquè és veritat que quan va començar la pel·lícula dic, buah, sisplau, que em posin almenys alguna trameta fàcil de que algú se l'enamori d'algú, perquè si no, jo m'enfado, perquè jo avui venia a romanticisme. I no hi ha tant això, però a mi el poder fraternal també m'ha servit. El poder fraternal. El poder fraternal, o sigui, l'amor no sexoafectiu, sinó l'amor de germans. Sí, el que ve a ser fraternal, de germans, sí, però, amor... Però en plan fratelos, en plan Mario i Luigi. Claro. Sí. De veritat? Claro, sí, sí. O sigui, la part més avorrida de la pel·li és la que més et va agradar? Sí, però si és el que mou tota la pel·lícula, l'amor dels germans. Mira, per anar a veure Fast and Furious, m'has quedat a casa. A més, surten cotxes, també. A tu què t'ha semblat, Adrià? A mi? Més o menys tinc pràcticament la mateixa opinió que tu, Pau. He jugat a moltíssimes coses de Nintendo. Tot s'ha de dir, quasi tot pirata. És més, el Super Mario 64 tinc un trauma amb ell. Per què? Perquè al tenir-lo descarregat il·legalment, es buguejava al matar el primer enemic fort. El de la bomba gran? Sí, el Rei Bomb. El Rei Bomb. Clar, què passava? Que no podia seguir jugant. Buah. Em vaig passar el Rei Bomb, no t'exagero, potser 64 vegades. Doncs de... Sí, no és broma. Vaig jugar molts cops a aquell món, però volia jugar més i no podia. El millor del Mario 64 era matar pingüins, o sigui, agafar-los i tirar-los pel cantó. Bueno, és que... Cosa que jo esperava una referència aquí, però bueno. Home, aviam, han mort... Quin regne ha sigut el que pitjor ha sortit parat en tota la pel·li? Pingüins. Els pingüins. Probablement, sí. Segur. O sigui, s'ha encarregat literalment la seva ciutat. I només amb un rugidito, saps? Vinga, tot fora. Però bueno... I independentment de tot això, del que m'ha semblat a mi la peli, heu vist la pel·lícula prèvia? Sí, la de Life Action. Ho sabeu? Increïble. Saps això, Paula? Que hi ha una pel·lícula prèvia? Sí, boníssima. Boníssima? Molt millor que aquesta. L'heu vist? Sí, no. Jo la vaig veure fa uns 5 o 6 anys, però només l'he vist un cop per poder-la jutjar i tal. Jo la vaig enganxar un dissabte tonto, després d'un dinar familiar. No vaig entendre... O sigui, al principi era com que no estava entenent res. Però recordo massa... com per agafar i dir, és la mateixa pel·li. Opineu que és la mateixa pel·li? És literalment la mateixa trama? No, però infantilitzada? No, perquè l'altra, la base era que al món subterrani hi havia com una mena, doncs, com els intraterrestres, vale? La teoria conspiranoica, doncs igual, hi ha un món a dintre del planeta que en comptes d'evolucionar dels micos van evolucionar dels reptils. Llavors, són persones, però evolucionades dels reptils. I Bowser té més... és com una mena de magnate, és un Jeff Bezos... Bueno, no, en veritat és més una mica Donald Trump, físicament. I el seu plan és un altre, és anar a conquerir el món de fora... És més random.
Però al final la trama és la mateixa. A veure, la trama és la mateixa de que qualsevol compte d'abans d'anar a dormir. Vull dir-te, la història d'aquesta pel·lícula és més bàsica que una, aviam si que una xancla. És el camí de l'heroi mal fet. No és ni el camí de l'heroi. És tenim una missió, busco el meu germà, acompanya'm tu i tu, i lluitem contra tres o quatre persones i salvem el món. Mm. O sigui, jo crec que en aquesta pel·lícula el que ve a ser trama no té... O sigui, no té més. O sigui, no hi ha res que diguis, buah, aquí han fet una cosa espectacular. No, perquè no. Però tampoc, o sigui, tampoc crec que sigui supernecessari perquè sigui disfrutable. No, però hagués estat molt millor si la pel·lícula s'hagués assemblat un 1% a, per exemple, la Lego pel·lícula. Sí. Bueno, sí que és veritat que té com aquestes vibes perquè el guionista al final és el mateix que de Minions i de la Lego pel·lícula. Llavors hi ha com una mena d'amics estrany de... Sí, però era molt fàcil fer-ho. Quedar-se enmig. Per mi el gran problema ha sigut que jo crec que, no sé si és que no sabien si anava a tenir èxit o no, però això ho vaig comentar també ahir. Per mi han gastat masses bales. O sigui, m'explico. No masses bales de mil bales, sinó que... han posat masses referències, masses mons i masses estímuls i poca història. O sigui, m'explico. Fes-me curra-t'ho més la història i potser només presenta'm dos mons o tres, deixa'm amb el caramelet a la boca, però no et gastis... per exemple, surt el rei Boo, surt el fantasma, surt el rei també, el rei de la bomba, tal. Surten un munt de personatges, un munt d'objectes que dius, tio, relax, reserva'm un per una altra pel·li. M'entens? No em gastis ara mateix la bala. S'han centrat molt en referències, i és com, escriu-me una història del Chill que només passi a dos mons, per exemple, sí. I que la postcrèdit sigui que vegem un minimap amb tota la resta de mons. O inclús, com passa a la Lego pel·lícula, de que surten molts mons, però només passen coses a dos. Clar, o tres, perquè també hi ha la torre, o sigui, el món... Han volgut invertir molt de temps en ensenyar-te moltes coses, però per molt que m'ensenyis moltes coses, no estàs construint una història. O sigui, no és un documental sobre món de Mario, costums i ètnies, saps? A més, es perd molt de temps a la pel·lícula en explicar la vida de Mario a Brooklyn. Sí, això és veritat. Que dius, vale, molt bé, però si vols parlar-me de Mario, que parli de Mario la pel·li i no de cop sigui moltes més coses. Yeah. O sigui, és com que anava molt bé, jo vaig sortir molt content del cine. Però a mesura que l'he analitzat he anat dient, és que no, per què? Per què? Perquè aquí hi ha... I no sé què creieu vosaltres sobre això, però creieu que podria haver un Marioverse? És que això és el que em sembla interessant, que crec que vosaltres... O sigui, no estic totalment d'acord amb el que dieu vosaltres, perquè crec que han fet molt bé en donar al públic el que esperava, és a dir, volem una pel·lícula de Super Mario amb moltes referències, com que ens presentin moltes coses que després puguin fer referència a aquest Marioverse, es dirà. Et presentem una història molt senzilla, que bàsicament és la història del videojoc, però amb algunes cosetes una mica renovades, sense arriscar massa, que li pugui agradar a tothom. Bueno, sense arriscar massa, sense arriscar. Ja, sense arriscar absolutament res. No n'ha arriscat en absolutament res. Perquè hem posat 100 milions en aquesta pel·lícula, així que, cuidao. I tot i sabent com està ara mateix funcionant el cine i les pel·lícules a cines. I bueno, que hi ha un tema també important, i és el tema de l'anterior pel·li, que Nintendo ve molt, molt traumada per al fracàs absolut que va ser la pel·lícula Live Action. Però ara vens de moltes pel·lícules de Nintendo que han anat... Bueno, Nintendo de videojocs. Detective Pikachu va ser un èxit. Les de Sonic estan sent un èxit. Ja no vaig al Marioverse. Jo vaig al Nintendoverse, una pel·lícula de Super Smash Bros. Sí, no, però jo crec que això serà... O sigui, el Marioverse te la presento amb la idea de Nintendoverse. Clar, és que me fas una de Metroid, un de Zelda, un de Peet i un de Samus... I ja pots presentar una pel·li de Smash. I a més, que tots els mons es poden connectar tan fàcil com tuberies. Tal qual. És que és el mètode de transport ideal. O sigui, tuberies, ja està, no n'has de res més. O sigui, ho tens allà, però la pel·li la fas allà... És que van amb por, no tingueu por a fer la pel·li. Jo ho entenc, Miyamoto, estàs ratllat, no passa res. Però jo què sé, una miqueta, dona'ns. I d'aquí fa aquesta pel·lícula Nintendo... No és una productora que arrisqui massa ni com a creadora de videojocs, ni com a creadora de pel·lícules, ni com a creadora de res. O sigui, porta a fer els mateixos Pokémons durant 30 anys. O sigui, no li pots demanar de sobte fer la cosa més disruptiva a una empresa que porta fent el mateix els últims 40 anys. Però perquè totes les empreses de videojocs porten fent el mateix els últims 20 anys. Ja, això també és veritat.
Però... Sí, aquí hi ha un tema més econòmic que no... O sigui, el tema videojocs és un altre tema que potser no hauríem de tractar aquí en aquest programa. Ja, és veritat. Més que res, perquè és un món molt, molt jaleoso. Sí. Però jo el que crec és això, que... No, els hi ha faltat. Això sí. De la cultura nipona a vegades és una mica complexa i jo crec que els hi ha faltat. Però sí com sigui, heu vist alguna cosa del doblatge en català? No, perquè... No heu vist ni el tràiler en català ni que estava per xarxes? El tràiler sí que el vaig veure. Què opineu de, així una mica per sobre les veus? A mi, partint de la base, que a mi ja em fastidia que no tingui accent italià, en general... Però no té accent italià en cap idioma. Per això. Que partint de la base de que a mi ja em fastidia això, bé. Bé. Sí. És més, jo només... O sigui, els altres, és veritat que els dobladors en català només aquí he pogut reconèixer és a Ivan Lavanda, que no sé si el coneixeu per fer, per exemple, Quim Torra al Polònia, entre molts altres personatges, clarament. Però per posar un exemple, que és una meravella aquest home, doblant. O sigui... Si alguna cosa s'ha gastat els diners d'Illumination és en doblatge. La veritat és que aquí, chapeau per Illumination. Jo li he de donar un punt molt positiu perquè el doblatge es pot dir que és de qualitat. No, sí, i nosaltres l'hem vist en versió castellana i, per exemple, la veu de Peach és... Ara me'n recordo com es deia. Anna de Frozen. Perfecte. És l'Anna de Frozen, Hermione Granger, de Harry Potter. Llavors és una veu que... I els germans. Els germans Mario. Mario. Mario i Luigi Mario. Els doblen. Dos dobladors que són germans, què també, això sí, i que fan a Chris Pratt i a Charlie Day habitualment. Ah, bueno, sí, l'actor de doblatge de Chris Pratt era mateix. Sí. I el Charlie... Perquè, a més, són germans de la vida real i els dos els han agafat per fer el paper de germans, cosa que m'ha semblat genial. Hi ha un que és Charlie Martinet o Charlie Martinet, no sé com es diu. Aquest és... O sigui, el que n'ha agafat, com es diu? Charlie no sé què, és igual. És el que fa també la veu al videojoc. I és el que dobla el català i el castellà. Llavors és guai perquè, no sé. O sigui, que han recuperat cosetes i ha de tenir... I a la versió original han posat... A qui posa la veu de Mario original l'han posat com la veu de son pare i com el personatge de Jumpman, que és el que fa el Yahoo! Allí a Brooklyn i tal. Són tots els moments... Sí, que només ho diu allò de... Ai, què et sembla allò de l'accent? I quan ficcionen l'accent durant l'anunci també... Exacte. I llavors la persona que els diu allà el van en plan de... Ah, a mi em sembla perfecte. No sé què, és el tio, és el que li va posar la veu, saps? És més, a més el caracteritzen com és ell, de veritat. El caracteritzen com és ell, però com és el personatge... Perquè el primer Mario no va ser Mario, era Jumpman, que era el videojoc aquest de Donkey i tal. Sí, exacte. I ell va caracteritzat com el Jumpman. I a més està jugant a la recreativa el Jumpman. Cosa molt xula. O sigui, hi ha moltes referències. Bueno, sí, és que si fos a parlar de referències... Si ens posem a posar de referències, podríem estar tota l'estona. Sí, sí. Per exemple, hi ha la nau a l'habitació, hi ha la nau del... Ai, no em sortirà ara. És que no parlem de referències i m'he posat a parlar d'una referència de la qual no me'n recordo del nom. Del Falcon. Vale, sí, del Fox. Sí. Que jo també he de dir que moltes referències, fins i tot... A lo que voy, no parlarem d'elles, però m'agrada... No, però un moment, em refereixo que no només són... Deu estar contentíssim. Perdó, no només són referències de... Ai, la persona que ha vist els videojocs, sinó, per exemple, quan el Toad es fa el kart, que és un monster track enorme que fa gràcia perquè és com... Sí. Ets petit, és que és el seu, és una de les versions del cotxe que pots pillar, crec que el primer cop va ser el Mario Kart de la Wii. O sigui, són referències que si tu les entens te fan gràcia, però una persona que no hagi jugat als videojocs li pot fer gràcia al gag igual que Toad tingui un tractor enorme. O sigui, no, la veritat és que està molt ben portada. Molt bé. Bueno, i... Jo tinc un dubte, perdó, ja, en part. Bueno, tu anaves a dir una cosa. Jo només tinc una última pregunta. Digues. És sobre que com haguéssiu vist que, per exemple, o sigui, el Bowser jo crec que és un Marioverse. Estaria molt bé per, com a un Thanos, no? Un últim gran dolent. Potser aquí un Osco Kainoman, com a dolent de la pel·lícula. Què us hauria semblat? No? A mi m'hagués agradat moltíssim perquè, vulguis o no, és un os que ha aconseguit el power-up d'un pollo. O sigui, no, sí. És que dintre de l'univers tindria molt de sentit. No, sí, totalment. Tu com ho veuries, Paula? T'agradaria? Depèn. Si és com el de la pel·lícula, sí, perquè em sembla força interessant aquesta persecució que fa de totes les seves víctimes. Perfecte. Doncs jo crec que apunti el senyor Miyamoto. I a més que pot volar, sí que pot saltar d'un món a l'altre. És veritat. És veritat, eh? Flying. Flying free. Crec que és l'única pel·lícula, l'única cançó que no han posat encara, o sigui que la van aprofitar. Sí, és que... Tremendos temazos, sí. Eh? Anem a parlar de música. Ah, si ja? Us plau, sí, Pau. Sí, necessito... Anem a parlar de música. Ostres, sí, 24, sí. Sí, anem a parlar de música. Endavant. Mamma mia! Sí.
El ritme de la peli amb Pau Melero. D'acord, m'ho patillaré molt ràpid, d'acord? Qui fa la banda sonora? Als crèdits posa que és Brian Tyler. Mentida, aquest home no ha fet ni el huevo. Brian Tyler, voleu saber coses d'ell? Mireu-vos a l'episodi de Ara em veus, Now You See Me, i allí us explico tota la seva vida, d'acord? I si no, us aneu a la playlist de Now You See Me també i tindreu tota la seva cronologia al cine. Ha fet cosetes com Fast and Furious, ha fet un parell de coses a Marvel, va intentar introduir els leitmotivs i no li van fer ni puto cas, o sigui, bueno, molt bon home, però en general l'han fastidiat. I pels... per la penya que sigueu friquis del motor i de El Nano, Fernando Alonso, doncs aquest home és qui va fer la banda sonora a Fórmula 1. Qui de veritat va fer tot això, d'acord, és Koji Kondo, que és el... no tinc ni puta idea com es pronuncia. És el que va fer la banda sonora del videojoc de Mario, de Zelda, de Super Smash Bros. Brawl també, d'acord? Tots els videojocs de Mario li ha posat ell la banda sonora. Aquests dos homes es van juntar i han fet el mix de les dues coses. Bueno, o sigui, juntar-se. Juntar-se. Bueno, online. Li ha robat per Zoom. L'altre. Per Zoom. No, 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 en teoria, estar els crèdits també el Koji Kondo, d'acord? Però bueno, és el que dic, que Brian, o sigui, tota la música de la pel·lícula és la música dels videojocs. Gestos. Ja no només la música, els sorolls. O sigui, els efectes, efecte de la tuberia, efecte d'explosió, efecte de trencar un bloc, és literalment els mateixos sorolls dels videojocs, o sigui, una passada. He de dir que el rap que fan de Mario Bros. És de Ali D, d'acord? I que hi ha hagut una polèmica, i és que el rap de Donkey Kong, quan entren a l'arena aquella que sona el rap de Donkey Kong, es veu que el qui ho va fer no està als crèdits. I es veu que li han fet tot el buit i no sé què. I direu, com es deia? Doncs com no surt els crèdits, jo tampoc l'he buscat a l'op. Així que jo, aquí la polèmica també està aquí. Tampoc li donem crèdits a aquest home. Però sí, aquest, ja es veu que hi ha aquesta cançó d'un tio, però no es nombra el tio. Simplement, hi ha cançons que no han canviat, com aquesta del Donkey Kong Rap, que és del Donkey Kong 64, la cançó de Funky Bowser, que és del Super Mario 3D World, i tampoc, i el tema de Super Mario Bros., que també surt igual. La resta, en teoria, els ha modificat una miqueta. Llavors, cosetes, a part de la banda sonora del videojoc, tenim temazos com Holding Out for a Hero, de Bonnie Tyler, intentant imitar Rec 2, tens Thunderstruck de AC/DC, Take On Me de Aha, No Sleep Till Brooklyn, pues, parlant de Brooklyn, i Mr. Blue Sky, en una escena que no hi havia cap, tampoc cap Blue Sky. O sigui, Blue Sky. I serà per Blue Sky a tota la pel·lícula? Que justament... Perquè hi ha un... Aviam, sí, hi ha un Blue Sky generalitzat, però vull dir... El que em refereixo és que sí, no totes les lletres de les cançons tenien a veure amb el que estava passant. Sí. Algunes superòbvies i altres simplement de aquesta cançó està xula. Vaig dir, Thunderstruck, és èpica. Posem Thunderstruck, però no va de cotxes. Sí, no. No opines que les cançons que no són, o sigui, remescles estan totes molt mal tirades. Sí, estan tirades amb calçador. Sí, molt mal aprofitades. El Holding Out for a Hero, per exemple... Bueno, és que és una escena que ja de per si... Sempre et recordarà. No, però vale. Ja no que em recordi només a Shrek, sí. Que també, i això posa un llistó molt alt i perquè tu intentis igualar. Sinó que, a més, que el personatge de Mario creixi. O sigui, que ell aprengui absolutament tot en 5 minuts de pel·lícula és un tema que, bueno, patina bastant. Però és que són moltes coses que tinc a comentar per el que realment m'agrada la pel·li. O sigui, és que la destrossaria, però és que me l'estimo. És que, l'amor obvi aquest tan horrible. En teoria, el traveling del principi d'ell, com fent parkour per la ciutat, ja t'ensenya que té mínimes habilitats de parkour. Sí, però igualment. Però no suficient, sí. La pitjor fa allò, pam, saps? Si té sentit, s'ha passat tota la vida entrenant. Però també que... O sigui, és molt ràpid en general. O sigui, passen moltes coses tota l'estona. És que aquesta pel·li... O sigui, li falta una mica de... Sí, però bueno, jo crec que anem al moment. Volia comentar. Al gran moment. Pitches de Jack Black. Pressex. Aquesta cançó que ha fet Jack Black, ell mateix va dir, jo vull fer una cançó, i li van fer. Tothom ha parlat molt bé de Pitches. Saps qui la va doblar al català? Qui la va doblar al català? Carla Simón. Ojalà. Per Pressex. El Carràs, el Carràs Reference. Doncs, res, jo volia fer una cover de Pitches, però molt millor, parlant de qui jo estic enamorat. Vale. Si no us importa. Molt bé. D'acord? Sí, així que, si el Josep pot treure la musiqueta de fons, perquè ara mateix només escoltareu el meu bonic ukelele color mostassa, més o més com el teu jersei, ara que ho miro, super radiofònic d'això, però bueno. I l'hòstia que li ha donat a l'ukelele. Sí, bàsicament, potser sempre desafinant només de l'hòstia que l'acabo de fer. Jo crec que a la tornada podreu cantar-la amb mi, d'acord? Vale. Així que, si us voleu animar, podreu. Sí, no, sempre. Endavant. Aviso que la improvisaré, perquè em va fer molta mal d'escriure-la, d'acord? Així que, bueno. Aquesta cançó va per la xarxa.
que no volem morir de gana, d'acord? Xarxa, som tan guais que a Catalunya volem ser escoltats. Xarxa, enteneu-nos que molt pesats serem. Ningú, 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 no som ningú, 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 no som ningú, no som ningú. Ningú, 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 no som ningú, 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 no som ningú, no som ningú. Xarxa. Molt pel cul. Ui, espera't, molt pel cul donarem. Xarxa, si us plau, que de gana morirem. Ningú, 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 no som ningú, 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 no som ningú, no som ningú. Ningú, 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 no som ningú, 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 no som ningú, no som ningú. No som ningú! Ara ha d'aparèixer un càmic i fer-te un petó. Ojalà. Espectacular. Increïble, Pau. És molt complicat tocar l'ukulele en un espai tan petit, però... Puc ser el càmic. Sí. He de dir que càmic vestit de Peach també surt a un videojoc. Sí. Que tu arribes al final, penses que salves a la princesa i és càmic. I és càmic perquè l'està fent a l'aliada. Sí, fins a tot aquest moment. Fins i tot això és un ou de Pasqua. Sí que, no res, perdó per no haver firat, però... És la no, encantats, Pau, encantats de que cantessis. No res, així que, no res, xarxa, sisplau, feu-nos cas, d'acord? És el meu missatge, sisplau. M'encanta, o sigui, m'encanta. Dit això... Puc a més, era el que volia comentar de la música. Ja està? Sí, a priori sí. A priori sí. Probablement va dir coses, però... Doncs passem a la meva secció. Encantat. No som ningú, el programa preferit de l'Ace Rec, Narya Stark i en Harry Potter. Molt bona tarda, traiem pols a la secció més oblidada de les que faig, la secció del món. Benvinguts, perquè després de donar-li moltes voltes he decidit que això canviarà una miqueta. Així que, hola, hello, bonjour, willkommenen, nene, molt bones i benvinguts a un fritur. Oh, que bo. Bé. Pau, la Pau, voleu acompanyar-me en aquest viatge pel món de Mario? L'últim fritur que vaig fer amb vosaltres va ser tan divertit que sí, que tinc moltes ganes de fer un altre fritur. Doncs pugeu amb mi al car personalitzat i agafem el sender de l'Arc-Iris. Mm-hmm. Anem? Bueno, anem. T'imagino amb un paraigües d'aquests que porten els de fritur, de hola. Sí, seria una miqueta com el de l'abanderat, no? Clar. Del Mario Kart. És veritat. Primer de tot, com veureu en el transcurs d'aquest viatge, passarem pels jocs creats pel totpoderós Shigeru Miyamoto, l'artífex d'aquest magnífic món i déu omnipotent de varis mons més com The Legend of Zelda, no? Mm-hmm. Un home que, sens dubte, ha ficat tota la mà que ha pogut en les decisions dels directors. Podríem dir que ha ficat la mà en la Suya Moto, no? Que, bueno. Uf. Proseguim i avancem per l'Arc-Iris, carretera molt utilitzada. Sabeu quan es va crear l'Arc-Iris? La sendera de l'Arc-Iris? Ho sabeu? Quan una persona de Grindr queda amb una altra persona de quilòmetres, es fa un pont d'arcoiris. Més o menys, però va ser diferent el motiu, no? Era el 1943, va ser, que era una manera d'enganyar la gent del col·lectiu per tirar-los per una carretera quasi igual de perillosa que les corbes del Garraf. Ah. Era un tema complex, no? Ja tothom coneix, tothom ha estat traumat per aquesta carretera quan ha jugat. Bueno, proseguim la visita, no? Passem, continuem per aquí, anem al Regne del Sol o Sarasalan. Sabeu qui mana en aquest territori amb inspiració egípcia? Ni idea. No sabeu qui mana en aquest famós territori? No. Doncs ningú, en efecte. No mana ningú, tot i que les fonts oficials diuen que mana una senyora que es diu Daisy, però que és un tema de colonització. Perquè quina mateixa roba porta una altra famosa princesa del món? La Peach, no? Per tant,
colonització del regne xampinyó sobre aquest. Bé, perquè hem volgut portar la democràcia a tot arreu i aquestes coses, no?, que fan en pro de... Deixem enrere aquesta petita part del món i passem pels jocs més tenebrosos. Entrem a l'estat de les ombres, on mana el Bowser, el rei dels Koopas, que no dels Ocupas. Però parlant d'Ocupas, sabeu per què es volen conquerir, per què volen conquerir els altres territoris, a part de per l'amor de la princesa Peach? Perquè no hi ha espai pel seu exèrcit. No tenen espai? És la teva opció? Sí. Número 1. Paula? No, diners. Diners, no. Sens dubte, la veritat és que no. El que volen és portar el comunisme estalinista i erradicar el capitalisme de la societat actual. Els Koopas són una societat organitzada que viu de l'acer, per això viuen en un món de lava, i són tots iguals. A més, viuen per idolatrar el líder, no? Vale, doncs arribem ja a la nostra penúltima parada. Passem pel regne dels Kong, un regne amb inspiració de les cultures mesoamericanes i amb una entrada similar a les portes de Jurassic Park i la discoteca Waka Sabadell. En aquest cas, pel porter, no? Sabeu quin és el principal aliat d'aquest regne? Ni idea. No teniu ni idea? Cap teoria sobre la màniga? De Waka? El principal aliat del regne Kong. King. Mowgli. El Pau s'apropa, perquè Mowgli és Wakanda. Ui! Un altre paradís tropical que amaga la seva riquesa en un estat fallit per evitar que les potències colonials, com el regne xampinyó, l'intentin conquerir. I els dos tenen tecnologia molt avançada. Ah, exacte. És que al final, el regne xampinyó són els dolents. I última parada i final de línia. Recordeu que això és un free tour i que m'agradaria que em donéssiu alguna coseta al final. 5 eurets o alguna cosa. Pot ser la xarxa o pot ser qualsevol altra persona que vulgui fer-nos mecenatge. I, però per ara, el mecenatge pot ser que vinguin aquí a la porta a la ràdio i em donin 5 euros, literalment. Dit això, benvinguts al regne xampinyó, paradís idíl·lic, la primera potència d'aquest món i última parada. Com que sé que teniu molts dubtes, us deixo amb el torn obert del final del Free Tour. I mentre us penseu alguna pregunta sobre món... Jo tinc una pregunta. Vale, doncs te la penses i acabo primer. Perquè, com heu vist, hem passat una miqueta, no?, una miqueta en lore, i com, el que ha passat una miqueta amb aquest món és que s'havia comprimit tot en algú que fos més o menys versemblant. I deixa molt que desitjar, la veritat. Però tota bona dosi de nostàlgia i de transport a la infantesa ens fa disfrutar tot i la seva inconnexió. Dit això, jo considero que és un 8 de 10. Ha estat bé aquest viatge, ha estat maco. Està molt guapo i té molt de potencial. Ens veurem més amb els Yoshis, no? I preguntes? Jo tinc un dubte i és... Sí. Bueno, la Paula tenia un primer, perdó. Endavant, Paula. No, era una tonteria. No, però endavant, estem oberts per això. Interrompre per anar. Ah, doncs... El lavabo és que saps què pensa? Que no està cobert dintre la fiança. Si li passa alguna cosa, haurà de pagar-ho amb el seu seguro metge, no? I si no té seguro metge, tindrà un problema. Ok. No passa res, no passa res. Vale, foto de grup? La foto de grup són 50 euros a cara. Ja ens la fa un Koopa. Jo volia preguntar, perquè jo sé que tu saps damunt, com has vist tot el tema del transport per la ciutat xampinyó, tot el tema de les tuberies? Ho veus versemblar o no? El tema del transport és una miqueta... Jo havia de ficar unes referències d'aquí, no? Sí. El senyor Shigeru Miyamoto, no? Va dir, fiquem referències. I quan jo vulgui, surt Mario Kart i aquesta gent, vinga, anem molt ràpid d'un lloc a l'altre. Però quan no, travessia Indiana Jones, nen. És que és el que no entenc, o sigui, és veritat que el món del Mario Kart simplement va ser un videojoc que no té gaire lore, no t'explica com han aconseguit vehicles, però quina decisió tens de merda que just els que tenen més vehicles siguin els que viuen a la selva? O sigui, els Kong. No, sembla que tinguin ells el monopoli dels karts. Hi ha un tema important, i és que el regne xampinyó, com a potència colonial, té tota la indústria separada en els altres mons. És per això que no hi ha res important, però tenen molt de negoci dintre. Si t'hi fixes, la capital... Mercaderia. Molta mercaderia, molta cosa, no? Molta tecnologia, de plataformes que volen, que això no vola, perquè sí. Saps què vull dir? I, bueno, doncs dit això, jo crec que la meva visita tampoc dura tant. Ah, així que, ala, em veiem en una altra visita. Que us vagi molt bé. Ens veiem. Anem al millor joc de la ràdio. Anem-hi. Ha arribat l'hora del millor quiz de No som ningú. Qui és qui? Bé, i aquest qui és subjectiu també, però és una mica diferent. Mm-hmm. Perquè avui us volia preguntar quin és el vostre personatge preferit de Mario Kart. Ha de ser un personatge que surti a la pel·lícula i al videojoc, evidentment, perquè gràcies al vostre personatge preferit us puc dir qui sou dintre del vostre grup d'amics. Ok. D'acord? Vale. D'acord. Molt bé. Pau, quin és el teu personatge preferit?
el meu personatge preferit de la pel·lícula, perquè aquesta pregunta se l'ha fet abans, a cada videojoc de Mario... Però li acabes de desmuntar. Ja m'has desmuntat tota la... Havíem de fer veure que no... Que això jo no, jo no em surt ser fals amb l'audiència. No passa res, no passa res, pel bé de que sigui funny. Però un moment, sisplau. Què? Ah, torna la gorra, tranquil. No, és que me l'he posat massa forta i t'està apretant les idees. M'està oprimint, sí, no podia pensar. Depèn del videojoc, jo sempre escollo un personatge diferent i tal. Llavors jo dic de la pel·lícula, Toad. Ok, Toad. Molt bé. Doncs si el teu personatge preferit és Toad, ets l'amic graciós que al principi fa una mica de pal perquè penses que serà el típic xapes, però al final li acabes agafant d'afecte perquè és adorable i salva qualsevol conversa i situació. A més, és superlleial. Sí, sóc. Jo tinc una pregunta que em va sorgir. No vau pensar que en cert moment de la pel·li... Jo estava buscant una... Clar, jo en la busca de la trama de la pel·lícula, no vau pensar que potser era un espia de Bowser? Sí. Jo sí. Hi havia molts moments que estava en plan, va, vinga, és l'espia, per això el Bowser sap coses. Havia d'haver un espia a algun lloc. Sí, i no. És, perquè és ens hem enterat, aquí hi ha algun Toad capullut... Que és I jo pensava que seria l'únic Toad espavilat. Sapo! Pues no. No? Molt trist, molt trist. Bueno, proseguim. Quin és el teu personatge preferit? Aviam, jo tinc dos. A veure, quins? Clarament el pare. Vale. Vale. I després el Kamek. El Kamek és el mag, el mini mag que acompanya Exacte, el deixeble d'en Bowser. Molt bé. Vale, doncs, com en teoria les normes posaven el mag, et dic el mag i després penso alguna cosa del pare. Vale, perfecte. El mag, ets el servei del grup, pot ser que no siguis el líder oficial, és a dir, que sigui un altre, però tu sempre estàs al seu costat per influir en les seves decisions sense el risc que suposa ser la cara visible. Un meñique, eh? Littlefinger. Espavilat. Em sembla espavilat. Ara t'ho has de fer a tu, Pablo. Bueno, espera, perquè si el teu preferit és el pare... Jo crec que si el teu preferit és el pare, tens de dir això segur. Però pot ser com dintre d'un grup d'amics, o sigui, hi ha grups d'amics de totes les edats, evidentment. Si ets un nen, probablement siguis el nen del grup que mai deixen sortir de casa i per no estar mai a cap pla. Però si ets pare... És el pare que dona lliçons sobre els riscos de navegar per internet i tenir Facebook a la resta de pares del grup. Oh, molt bona aquesta. No, això mai seria. Llavors jo crec que... Llavors, és que clarament és que a més he sigut l'altre. Sí, no cal, ja he sigut. I la meva, doncs evidentment, com a bona bàsica nena que juga un videojoc, era l'únic personatge femení que hi havia al joc. O sigui, la meva era sempre la princesa Peach. A més, jo vaig començar a jugar a Mario amb el Mario Kart, per tant era un personatge més, saps? No només un objecte com de recurs al final. Llavors, jo ja m'he tirat flors. He posat que si la Peach és el teu personatge preferit, ets una persona forta i independent, però que a vegades li costa demanar ajuda. Al teu grup d'amics ets sempre la que porta protecció solar a la bossa i es preocupa perquè tothom participi de tot. Oh. Aviam, això t'has tret de la màniga. Això t'has tret de la màniga perquè volies posar-te l'ego avui. Sí. Però bueno, no passa res. Zero pitch, eh? Ja, pitch tal qual és així. Sempre porto protecció solar a la bossa. Està molt bé com a descripció de la Bravo. Sí, és veritat. Contacteu-me. La Bravo ho dubto. No, sí, ja ho sé. I li he preguntat també al Josep quin és el seu personatge preferit, però ha dit el Toad, així que ja la tens. Oh. Doncs, increïble. Doncs ja està. Ja està. I aleshores per què ens has imprès les fulles avui? Perquè penséssiu en quin era el vostre preferit, per dir-m'ho. Doncs us explicaré una cosa, aprofitant aquí un momentet. Explica. Sí, perquè m'he recordat que a la pàgina webs, no?, d'aquí de quan busques la Super Mario Bros. La peli, hi ha una cosa, una caixeta de sorpresa, que si l'apretes amb el ratolí fa... Igual que si busques Thanos, que també surt el guantelete i com desapareix tot. Sí, bueno, Google, jo m'he passat tarda sencera jugant només a l'anunci, de Super Mario, en plan a la peli, que surt un anunci, que surt una pàgina web. Aquella pàgina web existeix, i és la pàgina web de Super Mario Bros. Lampistes, que pues, estan oferint els seus serveis de lampisteria, clarament. Super Mario Bros. És que hagués millorat tant la pel·lícula si tot hagués sigut amb un accent italià. Bueno. Sí. Si hagués estat amb aquell accent italià, una mica insuportable tota la pel·lícula. Tampoc parlen tant.
No ho sé. L'altre dia que sabeu que als Estats Units hi ha hagut un xaval de 16-17 anys que ha anat vestit de Mario a l'institut i hi ha un vídeo del seu mestre super enfadat cridant-li, dient-li, te'l vaig passar per Instagram? Crec que sí. Dient-li, estaràs tot el dia parlant com Mario? I l'alumne, mamma mia, here we go! I simplement vull dir que és increïble. És que podria passar-me tot el dia només parlant com Mario. Cosa que no faré pel meu... Sisplau, Paula. Sisplau, Paula. Ah, vale, d'acord. Paula, gestiona. Aprofito aquest buit legal que arriba abans de Puigsocràtics per dir-vos una cosa que us volia comentar abans. Se m'ha fet molt raro certs personatges que no tenien una personalitat marcada als videojocs veure quina personalitat li han fotut perquè ells han volgut. Per exemple, Luigi, jo no el veia com el germà poruc, jo el veia com el germà intel·ligent. Però és que... Aviam, Puruk sempre ha sigut, això és cert. A Luigi's Mansion se'l veia tremolar, però feia coses. Sí, però tremolava, l'únic que en aquell he de lluitar contra algú superior a mi, i o lluito o moro, doncs acabava escollint lluitar. Mm. Però tot i així, doncs, estava lluitant contra les seves pròpies pors. Però el que sí que trobo que és algo interessant a la vegada que ha fet que, per exemple, Luigi passi a ser un actor, o sigui, un personatge totalment secundari de la trama, perquè no apareix en quasi quan moment, en cap moment, és que no volien fer, i això ho han explicat els propis directors, que no volien fer que sempre fos la mateixa història de Mario salva Peach. Vale. I per això Mario s'alia amb la Peach per salvar el seu germà. Uh-huh. Perquè no fos la típica història de... aquí vénen, senyor, salva la princesa. Sí, que em sembla bé perquè pues, se li dona... És més, el personatge de la Peach em sembla molt més el que realment seria el personatge de la Peach. Sí, això està molt millor. Però que sí que és veritat, a mi el que he trobat a falta de la Peach és que se suposa que el Mario li demana ajuda a ella perquè ella és com a molt més poderosa, però després, a l'hora de la veritat, a les batalles com a més important, la Peach ni apareix ni se l'espera. Bueno, lo de la flor de gel, molt bona idea. Eh? Sí, però a part d'això, estem parlant d'Elsa. Sí, al moment Elsa, a més, li vaig dir, Elsa no, i el vestit tal qual que es fot és d'Elsa. Bueno, sí. En fi, Frozen. Sí, sí, sí. Però és això, que m'ha semblat que era una tia com molt guai, era com, jo volia veure els seus poders de Motomami molt més. I jo volia veure Mario Foc. Hem vist a Donkey Kong Foc i a Peach Foc, però que, no per Mario Foc. No s'havien vist mai en cap moment de la història. Peach Foc, ni Donkey Kong Foc. Donkey Kong amb cap cosa especial. Ja. És el primer cop que apareix. Molt lleig. En plan, el primer cop que a nivell lore es posa a Donkey Kong com a... I que, a més, lo dels objectes, el xampinyó de color blau et feia saltar més. Jo pensava que li anava a treure aquesta utilitat, però no, simplement ha fet la gràcia d'ai, soc petit, doncs saltaves un huevo, i era superútil per aconseguir les monedes enormes. Però bueno, tinc joc a Puigsocràtics avui. Tens joc? Sí, tinc joc. Doncs passem a Puigsocràtics. Passem a Puigsocràtics. Vinga. Xampinyons. Bolets. Mario català, però millor també una mica. Rovellons. Camagrocs. No em sé més. Els de la mort, trompetes de la mort. Ah, també. Tot això i molt més a Puigsocràtics. Ara és de cuina. És una trompeta. D'acord. Podria parlar sobre el camí de l'heroi, podria parlar sobre... Bueno, cosetes a nivell filosofia. Família, a tope. Em feien molta mandra, d'acord? Hi ha tot un article superinteressant fent filosofia dels videojocs, però bueno, tampoc em feia gaire il·lusió. Daddy Issues t'ho introdueix una mica, però tampoc t'ho desenvolupa gaire. Em fa molta gràcia que quan sembla que s'obrin sobre els seus Daddy Issues, el Donkey Kong li diu ton pare tampoc creu que sigui suficient, no? No. Doncs té raó! Saps? Això em va fer molta gràcia perquè és com els teus pensaments intrusius que tens tu al teu cap. I l'estrella. Ah, sí, l'estrella és magnífica. És que poc n'hem parlat, de l'estrella. El personatge de l'estrella és pues, nihilista i punto. La vida és una merda, però tot i així, doncs, has d'estar aquí. És el que seria Twitter, si en comptes de ser el personatge un ocellet fos una estrella. I Toad és... Bueno, no, Toad, no, deixa. Anava a dir Toad és Instagram, però no. No. D'acord. No, avui us he portat un minijoc que són caixeta sorpresa, d'acord, que són paper sorpresa, amb un objecte ítem, però de la vida quotidiana. Llavors, vale, si vosaltres estiguéssiu al videojoc de Mario i aconseguíssiu aquest objecte, m'heu de dir quin poder obtindríeu. D'acord? Així que escolliu una... Ara mateix els hi proporcionaré un paperet sorpresa. Han d'agafar un. D'acord? I... El mirem. Sí, l'heu de mirar. I, d'acord. Paula, què t'ha tocat? Jo tindria, suposo, que el poder de l'electricitat, perquè m'ha tocat un allargo de... Un allargo.
Una llargo. El llargo. Un lladre. Un lladre, un lladre. Un lladre d'Andorra. Si posa el llargo. Sí, a veure, ho he escrit amb el meu castellà-català, amics. Però ja està. O sigui, imagina, tu estàs jugant a Mario i de sobte pegues a un bloc d'aquests i aconsegueixes un lladre d'Andorra. Sí. Jo crec que tindria, o sigui, que podria com connectar tot, saps? O sigui, com connectar diferents mons i saltar. Vale. Jo estava pensant en un Mario Bros, eh? Amb un... Sí, Mario sí, Bros. Exacte, exacte. Clar, amb el clàssic vale. Mario. Doncs no ho sé. Amb un... És que em sembla molt útil, però a la vegada no li veig cap utilitat. Vols canviar-ho? Tinc més. Jo ja tinc. Pues digues. En plan, com si fos un fuet d'Indiana Jones. En plan... Però amb la punta elèctrica. Clar, jo he passat igual. Fer com els cowboys, com que te poden enredar i a més electrificar-te. Exacte. Clar. Si t'anulen, doncs els pots emportar per fer-los servir després contra altres enemics. Que bo, eh? I poder llançar enemics elèctrics. Molt bona, molt bona. Sí, sí, bon objecte, Adrià. Sí, sí. Què t'ha tocat a tu? A mi m'ha tocat un calendari. Un calendari, d'acord. Saps què podria fer? Agendar-los. Duríssim. Molt xungo, eh? Sí, no, la veritat. Un calendari, hi ha diverses opcions. Uh-huh. Hi hauria la primera, la més bàsica, que és que tens només 12 trets de full. Uh-huh. Saps la gent que tira cartes? Sí, oh, molt bona. Hi ha gent que tira cartes de manera professional i són capaços de tallar pomes. Uh-huh. Tu tiraries fulles de calendari. Sí, però només 12. Tens 12, perquè clar, un calendari no té més. I que cada una tingués un efecte diferent. Segons la de gener mes. Fred, la de... Sí. Oh, m'agrada molt, eh? Està bé. Estaria molt bé. M'ha agradat aquest punt afegit, eh? M'ha agradat. Uf, m'agrada. Miyamoto, quan vulguis. Sí. Mira, la xarxa potser ja no fa falta, eh? A mi m'ha tocat, ja. Micro dona la torre, m'ha tocat a mi. A micro dona la torre seria hipnotitzar. I tu controles durant uns segons d'emissió a l'altre enemic. És veritat, està molt bé. És així, és hipnotitzar, saco. Després, a veure, tinc 3 mesos. Tenim temps? Sí, no, hi ha temps de sobres. Avui anem bé de temps. Pim-pam, i jo aquest. Increïble. Paula, què t'ha tocat? Tinc un bolígraf. Un bolígraf? Sí. Molt bé. Us he dit que eren objectes d'aquí, de la redacció. La veritat. Sí, literalment, s'ha assegut a la taula i ha dit això. Un bolígraf, jo crec que podria... disparar com boletes, saps? Disparar què? Boletes de paper. Molt bé. Seria com... Una encastada cerbatana, no? Sí. O disparar tinta. M'agrada allò de disparar tinta. O utilitzar-ho com a ganivet, o sigui, com a arma. com a arma d'enfrontament directe. Clar, pensa que no té per què... O sigui, tu no tens per què tindre l'objecte a la mà. M'entens? O sigui, pots adquirir les habilitats de l'objecte. Exacte. Llavors, clar, el de la tinta està guai perquè m'imagino que Mario o el personatge que portis automàticament pot, doncs, ratllar a les persones. O sigui, seria com que des de la distància podria disparar tinta, com a algun atac de distància, però a la poca distància... Sí. Bolígraf al coll i vinga, que vinga a ocupar. Bo, eh? Molt John Wick, però m'agrada. Sí, bueno, clar, és que aquí hem vingut a jugar. Sí. Què t'ha tocat a tu, Adrià? A mi m'ha tocat la bandera de la senyera. Oh! La bandera de la nostra terra, no? És francament difícil. És xunga. És difícil, es pot tirar per una fàcil, que seria fer una capa, per tant que et donés poders especials de salt, o en aquest cas de planejar, perquè poguessis saltar més alt i... Planejar un procés de caiguda sobre... un enemic, per exemple. De caiguda, perquè per tu Catalunya representa una és el que representaria. Un de cop puja molt ràpid i baixa molt lentament fins que torni a haver un altre moment èpic de la història de Catalunya, que tornarà a ser una hòstia bestial, com sempre ha passat històricament. Molt bé. M'ha agradat, eh? Supersalt, però amb una caiguda... Amb una caiguda lenta. Però que progressiva. Progressiva, exacte. Que si la planeses bé et pot sortir molt bé. Doncs... Com sempre li surt a la burgesia catalana i no li surt al poble llac, al poble llano, no? El poble català. M'agrada molt, eh? Hòstia, sí, una cagada, eh? A mi m'ha tocat, per últim, claus d'un sap. Aquesta és òbvia. Literalment estan aquí. Claus d'un sap, ara mateix, perquè tingueu el vídeo, tenim aquí les claus del cotxe a l'Adrià, amb un clauer de Lego dels Oscars que et vaig regalar i cada cop està més xungo. El que està perdent és la brillantor, sí. Però segueix sent, en essència, sí. Ell. Sembla Silver Surfer a 4 Fantásticos 2, quan... Sí. Bueno, dona igual, referències friquis. Doncs les claus d'un sap és lògic. Te transformes en una mena de Rashio McQueen i ets Mario Cotxa. No Mario a sobre d'un kart, sinó Mario Kart, Real Mario Kart. Kart, Mario's Kart, saps? Però en plan Transformers. El rotllo Optimus Prime i sí. Però has d'anar aconseguint gasolina.
Vale. O sigui, no val. Sí, s'ha d'acabar la gasolina i ja està, perquè és un objecte massa poderós, perquè transformar-te en un kart és molt bona, perquè directament arrolles i atropelles a tots els enemics. Exacte. Llavors, quan se t'acaba la gasolina, se t'acaba. Exacte. I ja està, i tornes a transformar. I tornes a transformar. Seria com una estrella. Seria com una estrella, però no ets invencible. Exacte, no ets invencible. No ets invencible. Sí que et poden perquè, per exemple, si depèn de quin enemic, per exemple, els caparazones, potser te destrossen les llantes. Et paren. I has d'evitar la policia. En el moment en què tu tens el power-up, tens també un downgrade, que és que de sobte te vas trobant guàrdies civils i Mossos. I Mossos. Sí, sí. I clar, com òbviament vas sota els efectes de xampinyons, que tothom sabem què significa sota els efectes de xampinyons aquest videojoc, doncs clar, òbviament dones positiu en drogues. Llavors els has d'anar esquivant quan aconsegueixes aquell power-up. Saps qui també dona positiu en drogues? Qui? L'os. Bueno, però... ahí se li deixa. Doncs aquest ha sigut el meu joc de Puigsocràtics. És que no volia filosofar avui. No, pues, molt bé. Jo tinc una última pregunta, aprofitant per abans d'acabar el programa, no? Uh-huh. I és, què n'opineu de que en Mario no li agradin els xampinyons? Jo és que tinc un problema amb els xampinyons. I és que m'agraden molt, però em senten malament. Però l'altre dia, per exemple, vaig anar a un restaurant i vaig preguntar, amb això què em recomanes de salsa? I em va dir, salsa de xampinyons. I li vaig dir, a tope con esa mierda, dona-m'ho. M'adona igual. Com vas estar els següents dies? Bueno, a caseta. Et consideres una mica Mario a la vida? Em considero... No, jo... Si... En plan que... Clar, el Mario és perquè vol aconseguir algo millor. Clar. Tu vols aconseguir el plaer. Jo vull aconseguir plaer. Com... Però sí. Algo millor. Algo millor que l'estat habitual. Que trist, eh? És molt trist això, però sí. El meu estat habitual és una merda i busco plaer, tot i que em faci mal. No, però vull dir... Jodio, el psicòleg el tinc de mà, no? Ui. Ara entén per el BDSM i tot això. De cop sí que era filosofia, eh? No. Era més psicologia. El Pau, no vull fer filosofia a l'Adrià. Parles de tots els teus traumes. Pues sí, ho sento, però sí que sóc Mario a la vida. Va, tranquil, jo sóc il·lugi. Ai. Doncs no res. Ja estem? Sí, jo estic. Doncs alguna cosa, Paula, que et deixis? No, jo volia fer crítica, però no, crec que no dona temps. Sí, dona temps. Volia fer una crítica dels outfits de la Peach, perquè he portat un pòster. Oh, tens 2 minuts, Paula. Perquè jo sé que el Pau és la millor persona criticant vestits de dona, perquè té una formació d'anys en el vestit de mi boda. Sí, gràcies a ma mare i ma germana, que no vull... Aquí estic parlant de que vosaltres en sabeu molt i vosaltres no teniu ni idea del que a mi m'agrada la moda, saps què vull dir? Sí, no sé. Però, bueno, comentem vestits. Llavors, sí. Jo vull comentar els seus outfits. Mm-hmm. Outfit general, jo li posaria un 4. L'outfit general està molt vist. És sí. el típic outfit de... No, un 6. No? Com sí, vestit està bé. Bàsic de princesa. És correcte. És el vestit ideal de princesa europea. Mm. Després, la versió en blanc. De foc. No, sí. Sí. Molt elegant. Jo crec que és més elegant. Perquè com es diuen els... Se li posen vermells. Les ombreres. Sí. Bueno, sí, però... Abullonades. Les abullonades, exacte, són abullonades, se li unflen una mica més, li permeten més respirar el braç. Són boniques perquè tenen pinta de ser més transparents, que no passarà tanta calor a la sobaquilla, si no suarà tant. O sigui, és molt més estiuenc, m'agrada. És bo. Amb la calor va bé, del foc. Sí, sí, sí. I després hi ha un altre que és Peach Motomami. Oh, Peach Motomami ens agrada, eh? M'encanta. Jo aquí estic molt emprenyat amb una cosa. Oh. El Peach Motomami no s'aprofita del tot, perquè després, en el moment moto... O sigui, no, és que a mi tota l'escena de la persecució de cotxes em sembla una merda. O sigui, perquè podria haver estat molt més èpica i molt més aprofitada i no. Només fan un pla com a molt estrany del cul de la Peach. I... No, Lola Bunny, no! Que és una mica... Stop. Sí, s'ha de parar això. Però m'agrada molt. O sigui, és molt bon outfit. De o sigui, és molt de princesa. Està molt guapa. I Anne Taylor-Joy, a la premiere, va anar vestida amb aquest mono de moto. Sí, sí, és la millor. Sí, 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 increïble. S'impeixo molt a Anne Taylor-Joy, la veritat. O sigui, Anne Taylor-Joy, per qui no ho sàpiga, és la que posa la veu a la Peach, la versió anglesa. Argentina. Jo s'impeixo al Jack Black. Que per cert ha posat el videoclip, però... Sí. Per últim, el vestit de nòvia. És veritat. Molt bàsic, també. Sí. Molt bàsic. Molt bàsic, perquè és la mateixa versió en blanc. Però és... No, perquè et porta com palabra d'honor i guants. Sí, però... Llavors està com a... Però clar, tampoc esperes que es posi molt guapa, perquè és una boda obligada.
Llavors és de princesa perquè és elegant. Doncs el de la princesa prometi... la princesa promesa era molt bonic i estava obligada també. Sí, jo diria que passem cap al final ja. Acaba, passem, eren bé. Dos minuts. Volia parlar d'això molt més, però sí. Sí, jo també, la veritat. No som ningú. Patrimoni de la humanitat en antena. El programa sobre el setè art que no sabies que necessitaves. Doncs moltes gràcies per escoltar el 20è episodi de No Som Ningú. Recordeu que ens podeu seguir a les xarxes @nosomningú/oficial i busqueu per allà on estem i aquestes coses. Ens veiem en el següent programa, que serà la setmana vinent, i tornarà a ser un programa democràtic on escollireu la pròxima pel·lícula. I bueno, doncs moltes gràcies, Paula, per venir i per donar-nos aquests grans minuts de moda. Gràcies a vosaltres per comentar la moda amb tant de gust. Quan vulguis, Paula, quan vulguis. Gràcies, Pau, per sempre. No res. Sempre. Here we go! I dit això, bona nit, visca el cinema en català i visca la República del Xampinyó. Mamma mia!